s'aposta també per la possibilitat de seguir fent reformes i millores hoteleres i d'establiments turístics en general. Se permeten, per tant, aquestes ampliacions que tan bons resultats han donat per la modernització de l'oferta hotelera. I, en definitiva, s'aposta també per la rehabilitació. Per tant, hi haurà feina també per tot aquest entramat i xarxa de construcció de llanterners, d'electricistes, de fusters, etc. Per tant, aquest equilibri és. Això se fa, però, sense permetre's grans projectes que sí que feien malbé el territori.